Després de fer el graduat superior d'Arxivística i Gestió de Documents, havien passat uns quants anys i a la nostra professió el que tenim clar és que ens hem d'anar reciclant. Aleshores, quan va sortir la possibilitat de fer el màster de Gestió Documental, Transparència i Accés a la Informació, vaig pensar que seria una bona opció per tornar a reemprendre els estudis o fer una mena de reciclatge. Una de les coses que em va seduir més va ser el fet de que no hagués de venir a l'escola presencialment. El dia a dia, tots sabem que el dia a dia ens roba molt de temps i el fet de poder-ho fer des de casa online et donava una flexibilitat que per mi era molt important. Dins d'aquest online s'han treballat amb unes plataformes que han facilitat molt la feina i el contacte no només amb els professors sinó també amb els altres alumnes. Els fòrums, compartir les experiències i els treballs ha sigut un dels aspectes que per mi han tingut molt de valor en aquest màster. Per altra banda, també em vaig informar dels professors que impartien les assignatures i els noms que hi havia em van generar molta confiança com per apuntar-m'hi. I que consti que alguns d'ells van fer algunes pràctiques, diguéssim, més normals, més habituals, però d'altres van ser molt creatius i fins i tot ens ho van fer passar una mica malament, però trobo que aquesta creativitat va ser molt positiva. Per últim, comentar que la meva situació laboral no ha canviat, però penso que sí que l'enfocament de molts aspectes que es parlen en aquest màster, com són el Big Data, les dades obertes, la transparència, són aspectes que els he incorporat bastant i a més, no només a situació laboral, professional, el meu aspecte més professional, sinó també d'una manera de retruc amb el tema de les associacions. M'interessava molt com es vehiculava tot a nivell d'associacions, d'entitats, i amb aquest màster vaig trobar la manera de poder-ho vehicular. Jo trobo que és un màster altament recomanable i no dubtaria a dir-vos que us hi apunteu.